pan de terra. Però tot és, tot és aixina, tot és aixina. Ara, mira, ara el jugador de Suaquillo. No deixa de votar. Santi. Dani i Santi, la gran pelea. A bon equip o més, ara deixa Santi per a que jugui Tato. Torna Dani, no s'entreguen els rojos, no, no, eh? No, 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 estan ahí. A pesar dels pesats, és a dir, a pesar de com fem la partida, ells s'entreguen. Núñez, Antonio, al racó, molt bé, Antonio. Juan a esquerra i la passa Miguel. I Santi buscant ahí algo, però Miguel de volea. Torna Santi, li bota un poc mal. Li fa una estrany la pilota. Però la passa Santi també, Miguel. Mare. I a veure per davant. Oh, Miguel. Miguel amuntó, ha jugat ahí. Miguel. I una altra volta de Palma. No s'entreguen, no. I estos carregant, i estos carregant. Sí, i carreguen una volta, i aquells a defensar. Aquells defenguent-se. Ha passat per de la corda, no ha pogut donar-li força. No, no, està un peu al tamborí, sí. Està un peu al tamborí i no pot donar-li força. Però és que han jugat almenys 10 o 12 pilotades cada un defenguent, defenguent, i estos castigant, i estos els blaus castigant. 30 neta. I això castiga, això cansa molt. Paco, que el principi alemany José Vicente Torres, vicepresident de la Fundació Bancaixa, és l'esponsor. Té retorn el món de la publicitat en la pilota a Bancaixa? Bueno, yo creo que toda la gente está viendo que Bancaixa hizo una apuesta en su día muy directa con el mundo de la pelota. Eso creo que nos ayuda entre todos a que hoy esté situada donde le corresponde. Y prueba de ello es este gran espectáculo que nos está ofreciendo el Pelayo, no solamente por los jugadores, sino por la gran afición que sigue en la partida. Y especialmente porque los medios de comunicación están haciendo un labor muy importante para que esto llegue a toda la comunidad valenciana. Y el domingo hemos tornado a ver en Moncá. Sí, yo creo que el domingo va a haber, como ahora, una partida importante donde espero que haya un desempate entre ellos y que se pueda consolidar ahí el gran campeón. Gràcies, José Vicente. I Pigal, el que està clar és que el diumenge sí que serem més gent. Al ser un dia de festa, molt agarrem de festa, almorzem, partida i el que vinga. Sí, tu almorzar, sí, que sí, no et falte. Això és el motor de la vida. La pilota diu el que va davant. Exacte. Ara una pilota, l'últim 15, per fer balnet, és blaus, passada i total. Total, total. Agarra el tamborí, cau i torna a agarrar el tamborí. Mira què és. Sempre passa igual, Pigal. Sempre passa igual. Que va davant, la pilota l'ajuda una miqueta, per si faltava. Li diu Dani a Miguel on està la pilota. Juga Tato, torna a indicar-li. Ara juga dalt. Núñez. Molt bé. Ahí Miguel. Santi. És que no tenen fallo, eh? És que no tenen fallo. No n'erren cap. Ahí està Núñez passant-la. Dani també. Busca que pega el rebol, aixua a l'aire. Ahí la té ara, veona Miguel. Per el mig del trinquet. Volea ja la gent, està parant. Està parada la pilota, al 6 va Miguel. El veig a Miguel no massa convençut. No, Miguel, sí. Està caminant, no massa convençut ja. Sí, és que està molt baixet encara. Està molt cara per amunt. Veuen el marcador i es desmoralitzen. Veuen el marcador. Sí, és de veres. Veuen el marcador i diuen, mare, si mos queda faena. 45 per 25. I val net. Molt bé, Miguel. Bé, Miguel ara. 15 i val. Santi diu, no passa res, tranquils, queden 2-15 per davant per fer el xoc. Tenim bal, deixa-los que vagin maurant, que vagin maurant, és que deixar la consigna d'ells. Oltra que ferix. Núñez. Dani. Santi. Ara s'enganya Santi, ara s'enganya. Ha fet falta Santi. I s'ha anat a la tele i aquí ho recta no plegat a la porta. 30 i val. Encara un altre 15. Ara tenen una altra oportunitat. Un altre 15. Per a intentar. Clar. No, si els blancs no els interessa fer els jocs nets. Els interessa que els jocs es facin llarguets, llarguets. A veure, ara. Mira. 15 cafè, s'ha quedat curt. El 15 per a Núñez. 50 per 25. Sí. Alberola. Anem a parlar també amb Antonio Iradi, que és de la Universitat de València. La universitat també és espònsor del nostre esport autòcton. I quina és la tasca que pot fer la Universitat de València per a que això perdure al pas dels temps? Hombre, yo creo que la universidad puede hacer y está haciendo ya muchas cosas. Tenemos cursos de formación de pelota, tenemos un trofeo Universidad de València que la presentamos la semana que viene,
y tenemos un equipo que representa a la Universidad de Valencia en los campeonatos universitarios. Qué bonica es la pilota, això, és una senya d'identitat dels valencians, com és el Tribunal de les Àguies. Sí, desde luego. Yo creo que el deporte autóctono por excelencia, nuestro deporte, nuestra enseña deportiva. Gràcies, don Antonio. Endavant, Paco. Gràcies. Arribat a este moment, Pascual, la parella que té que fer, ara, pensar encara que pot guanyar la partida, però dir, esperem el diumenge. Pues, a veure què passa. Pues, exacte, perquè però, així van anar a desfondar-se... Acabar fer pols. Clar, clar. I és que són 50 per 20, per 25, entonces, jo què sé. Intentar... Jo que, exacte, no fer-ho, però... Fer algun xoc més. Exacte, però no intento no matar-se perquè tenen una altra partida el diumenge. I és que ara ells no veuen ara un lloc on poden fer un 15, és que no veuen lloc on tirem, on la fem 15. Sempre hi ha un braç que la torna cap a si. La demanava Núñez, perquè és zurdo, i li entra Tato. Ahí Núñez torna a passar-la. Miguel... Està parant. Està parant la gent. I ahí Santi intentarà fer 15. És això, és el problema que arriba claro, a pensar que... en la parella. Diu, tenim la partida diumenge, estem a dos xocs de pedra, tenim encara 25 soles, han fet dos xocs en tota la partida. I en el punt que... tenim que matar-se, sí. Exacte, i en el punt de que els blaus hi estou bé ara i a ells no hi bé, i entonces que diuen, què fem? Mira, tot està fent tot, ara hi estou bé, ja. I és munyida. Ara tot hi bé, els blaus. I entonces, estos, pues, no podem pensar altra cosa que dir, bueno, el diumenge que ve, altre dia serà. I que quedarà el dia 13, si en la partida de la setmana que ve donem que guanyen els blaus. Donem que guanyen els blaus. Perquè tenen 50 per 25 i 15 net. Quedarà la partida del dia 6 i la del dia 13. Exactament. Si guanyen els 6 els rojos, queda el 13 per fer el desempat total. Que poden guanyar, no? És que poden guanyar. Ahí Miguel la busca. Molt bé, Miguel. Molt bé, Miguel. Jo crec que això ha d'haver fet més vegades al llarg de la partida. Claro, sempre no se pot, està clar. Però la pilota bona antes que picar però i buscar coses, a veure si es trenques un poc la posició, si trenques el lloc, si perden ells la compostura. Però és que estan els tres avui molt bordats. I ara el quadre del Dau, 500. Molt bé, Antonio. Molt bé, Antonio, molt bé, Dani, molt bé, Tato. Ara té ahí Miguel. Tato, que la talla de volea, Miguel a l'aire, també de volea la gent. Parada. Està un poc més junt ara, Sí, però Santi també, ahir també es desplega bé. Ell, quan més lluny de la corda està, millor per ells, perquè si es veuen la corda tan propeta que diuen, a veure si no li peguem a la corda. Ahí està Santi preparat, a 500 el xoc. Mira ara. Mira com és enganyat. Ara la pica damunt la corda i se me veig la careta així i l'ha enganyat els dos. Dani l'ha tirat en l'esquerra, però no puc fer res. Pues 15 que s'apunten els blaus, 30 per 15. Anem a parlar amb un professional de la pilota, ve del món del raspall, d'Orín. Sempre que el canvi és per a guanyar, però si estigués ara en el bàndol de rojos, què faries? Ja reservar-te un poquet pel diumenge o com? Si en una final pues no t'has de reservar mai, no? Però la veritat és que s'ha posat molt coster amunt per als rojos, o sigui... La veritat és que n'hi ha que pensar en el diumenge. Ho veig difícil ara per la banda de rojos, Són les impressions de Dorín. I així, menys mal que no tenim a Mourinho, no? Perquè si no, Paco Nadal vinguera a Mourinho, diria, això falta, que anem donant concessions. A la galeria, a la concessió i a la galeria. Ahí, Pedrito. Feliz Pedrito. La pilota se fa falta. I ja. Per tant, no compta, i de moment a dos el xoc. Sap que l'altre agarra Santi, i crec que no era d'ell. I l'erra perquè li entra a totes també. Està confiat en ella i veu que està passant tot, està fent-ho bé, i li tira. I veu el marcador, li vaig entrar-li. Clar que sí. La gent. A la gent, però ara el nou, quasi, Santi va callar, de nou. I Santi el nou. És curiós. Que dona xue Núñez està bé, perquè no és zurdo i no... Jo no visc cada punter que li passa això. No, visc la primera vegada. Primera volta en la història. Bueno, jo he vist punters que davant de la cordeta, doncs sí, una palmaeta, la palquet, però allà tenen allà el nou als terrenos del resto, a jugar-la. No, i a més mira con la xua. És que... I a més mira con la xua, a més. Mira con la dur. És que la fa igual que Miguel, La fa igual de bé que Miguel. Pues vali 30 per als blaus.
Ahí está, la repetició, mira-la, on la du. Ben jugar, ben, porto i ben jugar, i Miguel ahir no pot fer res. A la gent, a la gent. Pues un 15 i se'n van 55 per 25. Ui, un 15. Ui, ui, ahí està. Molt, oh, molt. I ara què? Mira el Tato, oh, mira el Tato. El Tato, la palma que fica el Tato, increïble el Tato. La que acaba de jugar Tato, salvant el compromís. Una altra volta la volea del Tato, fa que vinga la pilota hacia l'escala. Talla corda, Miguel, la talla també, la juga Tato. Tato la lleva a la faena de Núñez. Una altra volta Tato, clar, estan, aquesta més sencers. Mira, mira, damunt. La pilota talla, trenca, fa de tot. Núñez, la passa Núñez. Al cap la pilota. La chua Miguel. A palma de Tato. Miguel rebota ara. Se la lleva de damunt Núñez, però la passa. Ara aquí la chua no arriba. Ara no pot ser. Ara no pot ser. Tot i tot no pot ser, eh? I els blocs tenen que fer. Els blocs tenen que fer un 15. Un 15 tindran que fer. Tindran que fer un 15, vamos. A 2 de 30. I el president de la Confederació Internacional de Pilota, José Luis López, com veu la cosa? Ja està sentenciat o què? Pues parece que sí, ya el trío pues está muy bien compenetrado, están pasando todo y la pareja está notando ya un poco el cansancio y que han jugado prou, pero no lo suficiente para un tío, cuando está tan acertado un trío siempre es muy difícil de ganar. Lo que está claro es que en el trío ni han dos bell rockers y una promesa que ya es una realidad como Santi. Sí, efectivamente, sí que ha sido una sorpresa para todos porque ya pasan temporada jugando muchísimo y evidentemente se nota que todo lo que le arriba a él està fent molt de 15 i això va sumant al llarg de la partida i ràpidament, claro. Gràcies, José Luis. Una pelota que xota a Miguel creuant la buscant la careta. És que... Però Topeta claro, se'n va un mil·límetre d'alt. Si va baix és mig 15 d'ell, sí. Però si se'n va d'alt ara és mig 15 de Santi. És ara jugar-se-la. Ahí està Santi preparat. Uf, molt! Molt, Dani, ahí. Molt, Dani. Ha jugat barbaritats ahir, Dani. Però barbaritats. I ara Miguel. I ara també està a parar? No, 15 roig, 15 roig. Ara no està a parar, no. Molt, Dani, molt, Dani. 15 roig. 15 roig. No ha pujat, eh? No, han pegat ahir baix la corda, la gent que està baix de la corda. I això és 15. Sí, 15 roig. Però el mèrit jo crec que l'ha tingut Dani, eh? En aquest rebot que ha passat ahir que anava com un tir. Sí. Ha fet una passada impressionant ahir. Pues el va detenir el Rojo Sara. Miguel. Torna Miguel. Ve a jugar Santi. Tato. Altre rebot. Que torna a passar Miguel. No s'entreguen, eh? No rindixen, no. No. Tato a l'escala. I va el que tenen els Rojos. Ui! I bueno, un xoguet més, 30 per 50. Paco Nadal, te sona el nom de Pepe Mezquita? Mezquita, el rebotejador més rebotejador de tots els rebotejadors del món mundial. T'he figat? Sí, la veritat és que sí. On està Pepe Mezquita? El tinc aquí darrere tu i anem a entrevistar-lo. Molt bé, parla amb ell. Mezquita, vas guanyar. Només té un defecte, Mezquita. Quin defecte té? El que el diga ell. Ah, doncs el canviem. Si té defecte, el canviem. A veure, Pepe, tu... Ell sap el defecte. Aquí és que sou del Villarreal. No.